Molt bon dia a totes i a tots i benvinguts i benvingudes a casa nostra, a la casa dels valencians i de les valencianes. Com a representants de dos territoris que tenen una altíssima complementarietat econòmica i social, tal com acrediten ben a les clares les xifres del comerç interregional, podem dir, doncs, que ens hem d'entendre quasi com una obligació i buscar consens per afrontar reptes i projectes comuns. La nostra relació, el passat, el present i el futur, així ens ho demostra. I sobretot cal assentar les bases per a superar definitivament la recent crisi que tant hem patit i que encara estem patint els seus efectes. Tenim a seguir una confluència harmònica de competències polítiques en matèria d'economia, empreses i infraestructures amb les que hem de treballar i aprofundir necessàriament. Com vostès saben, les infraestructures tenen un important paper en el funcionament de l'economia, en un doble sentit. Per una part, constitueixen un factor de producció addicional al treball o capital privat. Per altra part, contribueixen a la creació d'un entorn favorable a la productivitat del capital i el treball del sector privat. Comptar amb les infraestructures necessàries estimula la localització conjunta d'empreses i, per tant, el desenvolupament de mercats de treball local més amplis. En definitiva, contribueix a crear economies d'aglomeració que afavoreixen el creixement econòmic a través de l'especialització productiva, els fluxos d'informació entre els agents i la innovació. Les infraestructures creen un entorn econòmic favorable per al desenvolupament econòmic i constitueixen una vida poderosa per a integrar en la política econòmica la reducció dels desequilibris que en el procés de creixement econòmic tendeixen a produir espontàniament entre les mateixes regions. En aquest sentit, tenim clar que cal incidir també en mesures que tenen un marcat aspecte territorial i que milloren la competitivitat de l'economia i de les empreses. Tenim clar que hem de treballar en favor de l'economia real, al costat de les nostres empreses, autònoms i emprenedors, sempre a partir del que som, per a poder arribar al màxim de les nostres potencialitats i oblidar la nefasta política especulativa allunyada del dia a dia de la majoria de la ciutadania i de la realitat del nostre territori. Aleshores, no hem d'oblidar els anomenats efectes de desbordament que les infraestructures tenen entre àrees geogràfiques veïnes com són Catalunya i la Comunitat Valenciana. Això significa en la pràctica que les inversions públiques en regions de l'arc mediterrani poden contribuir al creixement de totes les regions pròximes. Una, i com s'ha dit, d'aquestes infraestructures, i pel que estem avui ací, és el corredor mediterrani, que és un projecte que ens ha d'apropar o ha d'apropar a totes les nostres empreses i el nostre coneixement i la nostra economia a Europa. Perquè he de dir-los, i ho hem de reivindicar dia a dia, que tenim un fantàstic capital humà, qualificat i voluntariós. Disposem d'emprenedors, xicotetes, grans i mitjanes empreses i disposem del compromís del govern per generar confiança i fer-li més fàcil la vida als empresaris perquè creen riquesa. Perquè estem en una zona geogràfica privilegiada amb infraestructures pròpies molt potents com els ports, aeroports i gran quantitat de sòl industrial per a posar cada vegada més indústries. I perquè tenim la possibilitat de treballar en xarxa amb els nostres veïns del sud, però sobretot del nord. Només cal ara treballar conjuntament per arredonir eixes infraestructures, com ara ja hem dit el corredor mediterrani, bàsiques per enlairar definitivament en l'àmbit industrial. Una aspiració, per tant, que ultrapassa les motivacions del curt termini i compleix tots els criteris tècnics, econòmics, d'eficàcia, d'eficiència, de gran valor afegit i de capacitat de retorn de la inversió. Així mateix, també hem de ser capaços d'arribar al consens polític i social en dos temes fonamentals. El sistema de finançament autonòmic, terriblement injust a hores d'ara
i que ens limita per poder fer polítiques actives en matèries d'indústria i ocupació, i en la situació d'infrainversió per part de l'Estat central al nostre territori. Per tant, creiem que és procedent i importantíssim mantenir un discurs comú entre administracions amb l'objectiu de promoure l'ocupació, l'emprenedoria, la formació, la industrialització, la innovació i la internacionalització de les nostres empreses. Ens fa falta iniciar una nova etapa de reactivació. Ens fan falta ferramentes que impulsen la inversió per aprofitar les potencialitats dels nostres territoris i trencar eixa hegemonia de l'austeritat que es condemna a jugar en la segona divisió d'Europa. Ens fa falta, en definitiva, un nou acord a Europa per a que les economies i les societats puguen assolir un nivell superior de benestar i prosperitat, però que no estiga basat en la reducció de costos laborals, sinó basat en la innovació i la millora de productes i processos que facin possible una societat més inclusiva i solidària. I per acabar, m'agradaria dir una frase de Henry Ford que parlava de la importància de treballar junts, com han dit ja els meus companys, i que deia així: reunir-se en equip és el principi, mantenir-se en equip és el progrés i treballar en equip assegura l'èxit. Moltes gràcies.